Manuel Brullet va estar l'encarregat de regenerar, i penso que és una paraula adequada, aquest espai. Els que van veure o han vist com estava aquest edifici o les fotografies del seu estat i el veu ara mateix, hem quedat el primer, sorprès, corprès i bocabadat. El que ha fet Manuel Brullet aquí no ha sigut una restauració. El que hi havia de la nau Gaudí no era una cosa malmesa, hi havia un no-res. Hi havia tan sols, potser, una essència i una ànima. Manuel Brullet va saber copsar aquesta essència i aquesta ànima i la va reconstruir, la va regenerar en aquest espai magnífic. A bon segur, Manuel Brullet va conèixer Gaudí molt més que aquelles persones que el van veure en persona i el van conèixer en directe. La nau Gaudí és una aventura constructiva que un equip de gent hem portat al llarg, jo he calculat, d'uns 10 anys. I hem passat diverses empreses, i he passat molts industrials, moltes vegades amb moltes dificultats. Per arribar a que això sigui d'aquesta manera, doncs ens ha costat molts esforços i molts afanys. No és remodelació, és de construcció i reconstrucció. O sigui, el que hem fet és una reconstrucció perquè realment una remodelació o una restauració era impossible de fer. Aquesta és una foto aèria de tal com estava el solar quan van fer l'encàrrec de remodelar la nau Gaudí. La nau Gaudí és aquesta teulada d'uralita que ve per aquí, continua cap aquí endavant, i aquesta és la nau del Brunet, de l'enginyer Brunet, i aquestes són altres naus que s'havien de construir i que ho havien atapeït tot. Aquesta és una fotografia de la planta baixa d'aquesta nau. I aquesta era la vista des del carrer Cooperativa, i aquesta era la nau per fora. I aquest és un interior de la nau, on veiem ja tot això tabicat amb aquestes llums sanitals i on veiem els arcs i tal com estava la nau en aquells moments. Amb tot el que coneixem aquí hi havia dues solucions. Una era una arqueològica, de dir, doncs repararem tan bé com siguin aquestes ruïnes, les deixarem en forma de ruïna i farem el que podrem i serà una estructura per no usar, o l'Ajuntament que ho tenia clar de pensar-hi. O sigui, el que nosaltres volem és que ara faci un edifici que es pugui permetre que compleixi totes les normes tecnològiques dels edificis avui en dia i que, per tant, que pugui funcionar a tot rendiment. No en parlem de l'ús. O sigui, jo, si no em passat per les meves mans 4 o 5 usos d'aquest local, no m'ha passat cap, i tots en sèrio. O sigui, que llavors, que al final vam decidir fer una cosa més universal, o sigui, fer la nau, no? Això és el que sabíem nosaltres abans de fer el projecte i abans de dir com ho enfocarem. Discutint-ho vam establir uns criteris per actuar. Primer criteri, atmosfera, Gaudí. Teníem que fer l'obra tinguent en compte el Gaudí, però tinguent en compte el Gaudí com si fos un espectador al teu costat mirant en cada moment què és el que estaves fent i si ho feies bé o feies malament respecte a l'obra global. Segon criteri, actuar amb les noves coses que es tinguin que fer amb un esperit de modernitat. Un altre criteri, volem que la gent pugui entendre el que és del Gaudí i el que no és del Gaudí. I l'altre que ens interessava és que a nivell de detalls ser gaudinista en el sentit de no deixar passar cap detall per estudiar-lo, per controlar-lo, per fer una obra que no s'escapés. O sigui, això són els criteris generals i ens vam dir d'actuacions. Què farem? Dèiem, no, farem enganys visuals, que quan es tracta de fer una de les parts de l'obra del Gaudí i aquestes parts no compleixen amb la normativa actual, farem de manera que es vegi l'obra del Gaudí
però farem un engany de manera que també es pugui complir les normes tècniques. Una altra qüestió que dèiem de paquets és acceptar la tecnologia actual i, per tant, quan una cosa tecnològicament tenia que ser d'una manera determinada, posar-la directament i acceptar que farà el seu paper. Un tercer paquet que era sobre material. Vam dir, quins materials farem servir? 2. Grans superfícies de vidre i acer cortent. Per què? Perquè són 2 materials que no existien a l'època del Gaudí. Mirarem de posar bastant de vidre, tant com puguem, en la nova actuació, perquè el vidre té una cosa excel·lent, que és que reflexa. El que a nosaltres ens interessava és aquesta nuesa de la nau, doncs entendre-la com una opció del Gaudí. Senzillament, això va ser la proposta que nosaltres vàrem fer. Aquí ja tenim els 5 primers arcs nous que hem deconstruït i els hem tornat a construir. Aquests arcs d'aquí els vam agafar un a un, els vam descollar tots, els vam numerar un per un i es van descollar. Ens van dir, no desmunteu tota la nau i que quedi tot sense res. I llavors vam desmuntar un tros de la nau, vam fer els arcs nous i després en vam desmuntar un altre tros. Si no, hi havia por de que la gent ja es desesperés. Hi ha una obra que tardava tant i a més que desapareixia completament. I aquests ja és el muntatge, aquests aquí ja n'hi ha 4, i aquí ja veiem els arcs que els hem col·locat i es veu la teulada. Aquí sobre van les teules aquestes que veiem, aquestes teules planes. Aquí ja tenim la teulada, ja veiem la teula plana aquesta com va pujant, i aquí veiem la teulada tota feta. La xerrada era Gaudí ben interpretat, i llavors jo tinc el dubte de si està ben interpretat o no, però el que sí que tinc clar és que està interpretat d'una manera no convencional de com s'interpreta el Gaudí. La meva pregunta és possible un altre camí on el que és vell i el que és nou puguin dialogar i es puguin fondre? I aquesta és la pregunta que us deixo perquè contesteu.